Bona tarda a totes i a tots. Tres consideracions prèvies. Una, com veieu, amb la metàfora aquesta que ha utilitzat el Carles de l'orquestra, això és un quartet i serà una presentació a quatre mans, breument assajada, per tant, hi haurà importants elements d'improvisació. La segona consideració és que l'estudi que estarà penjat molt en breu, esperem que demà, que ja està penjat, en diuen, no ho estava fa ja 10 minuts, és molt prolix i és molt detallat, per tant intentarem que la presentació doni les idees fonamentals però no entri tant en el detall perquè realment podia ser com molt, molt avorrit. I la tercera cosa que contradiu bastant el que ens va recomanar un expert en presentacions la setmana passada, que va venir a explicar-nos què havíem de fer i què no havíem de fer, doncs ens va dir que no recordéssim els absents, però jo no em puc estar de recordar que l'alma mater d'aquesta presentació i d'aquest projecte, que és el nostre company Manel Capdevila, no està avui aquí físicament, ho està en streaming, ens estarà veient en aquest moment concret, maleint-me per fer aquesta referència, però que esperem estar a l'alçada del que segurament ell ens hagués ofert si hagués estat ocupant el lloc que estic ocupant en el seu lloc. Recupera't aviat, Manel, i estigues aviat entre nosaltres. Bé, entrant al que és ja la presentació pròpiament dita, s'ha avançat en la presentació de la directora que aquest és el segon informe. Recordar-vos molt breument, només a nivell de context, que en el primer informe el que es va és explicar l'origen, els fonaments teòrics, les bases empíriques i el nivell d'eficàcia en quant a reducció de la reincidència de l'experiència internacional que ha comentat el Carles, que a partir d'aquí es va parlar de quins elements eren necessaris per fer la transferència d'aquesta experiència internacional a la nostra realitat catalana i quins eren els objectius que es plantejaven en aquell moment d'inici o que ens havíem plantejat a nivell metodològic. Recordo també, perquè després en farem referència més endavant, que l'informe que es va presentar en aquell moment, com la majoria dels que es produeixen en aquesta casa, acabava amb un conjunt de conclusions i recomanacions d'acció, doncs, perquè recordem que sempre intentem que les recerques siguin el més aplicades possibles i una part de la sessió d'avui consistirà en revisar quin és el nivell de compliment d'aquestes recomanacions que es van fer en el primer informe. En el d'avui ens centrarem bàsicament en l'avaluació dels efectes sobre el membre central de cada un dels cercles de la intervenció i compararem diferents grups que hem constituït, quines característiques té aquest membre central en relació a tota una sèrie de variables. Parlarem d'estàndards de qualitat i parlarem també, amb tota la prudència del món que s'ha indicat en la introducció, de les dades de reincidència que podem tenir. Aquest serà l'índex que seguirem a la presentació i, com us he dit abans, el anirem entomant cadascuna de les persones que estem avui aquí. Si volem entendre què és la violència sexual com a fenomen, doncs penso que la transparència parla bastant per si mateixa. En primer lloc, el que tenim és que és un fenomen transversal que es dona en qualsevol àmbit geogràfic que podem mirar. No és un fenomen que tingui explicacions merament culturals o d'ubicació, geoestratègiques, etc. Que quan estem parlant d'índexs de prevalença que vindrien indicats per aquests colors diferents, aquí hi ha una variable de desbiaix important i és fins a quin punt aquest fenomen és més o menys visible en els diferents països dels quals tenim informació. No necessàriament algun país en el que tingui una prevalença segons aquest mapa més alta vol dir que aquest fenomen es doni més, sinó que és més visible, se segueix més i es comptabilitza potser millor.
I el que sí és important destacar és que si l'OMS l'any 2002 va incloure dintre del seu catàleg de fenòmens o d'elements pertorbadors de la salut que calia tenir en compte, és perquè el nivell de victimització que provoca sobre les persones que pateixen aquest tipus de situacions és molt elevat i que pot ser molt persistent en el temps i pot tenir unes conseqüències realment greus. No és res nou que no sigui conegut, però és important tenir-ho en compte a l'hora de fixar-ho. Si ens fixem pròpiament els delinqüents sexuals, ja s'ha comentat quin acostuma a ser el rang de prevalença d'aquests delinqüents sexuals dintre del conjunt de persones que estan seguint una mesura penal, en aquest cas de privació de llibertat, i en el cas de Catalunya doncs estem parlant que ens representen un 8%. Per tant, estaríem parlant d'un grup minoritari. Com veurem, i com ja s'ha dit, i per les dades de context que hem dat anteriorment, és un grup minoritari però que requereix una altíssima atenció per les conseqüències o per els efectes que se'n poden derivar de la seva activitat delictiva. De fet, mentre que ens movem amb un rang de reincidència que pot variar segons els països, els estudis, la latència de temps entre la sortida amb llibertat i la mesura de si s'ha donat o no reincidència, entre valors que poden arribar fins al 20% en algun cas, en aquells casos en els que situem aquesta mesura al voltant dels 5 anys, estem d'alguna manera podent identificar que dintre d'aquest grup que és minoritari, que té una taxa de reincidència general d'un 15 o un 20%, per tant també minoritària, hi ha un 11% que aquesta taxa de reincidència presenta un risc elevat de reincidència efectiva amb el mateix tipus de delicte. I per tant, amb una expressió amb criminologia que ha fet bastanta fortuna fora de casa nostra, seria un d'aquells subgrups que comprendrien aquell grup que s'ha conegut com els big few, és a dir, aquells pocs que poden, few, que poden causar un gran dany, big. Per tant, qualsevol intervenció que fem amb aquest grup tindrà un impacte molt poderós a l'hora de reduir una victimització important i, conseqüentment, l'alarma social associada a aquesta victimització tan important. Bé, com bé ha dit la directora a la seva presentació, avui en dia comptem amb tot un ventall de recursos i d'estratègies i tractaments per abordar la gestió del risc dels delinqüents sexuals. Doncs bé, dins d'aquest ventall de recursos comptem amb els cercles de suport i responsabilitat. Sé que la presentació, la diapositiva que veuran ara, és molt coneguda per tots. La majoria dels assistents coneixen com funcionen cercles, però breument volíem presentar el seu funcionament per a aquelles persones que encara no coneixen com és el funcionament de cercles. Bé, cercles de suport i responsabilitat està format per un cercle intern i un cercle extern. El primer, el cercle intern, està format per un delinqüent sexual amb un risc de reincidència entre moderat i alt. Aquest delinqüent sexual, un cop accedeix a participar de manera voluntària dins cercles, s'anomena membre central. Doncs bé, aquest membre central és acompanyat per un grup de 3 a 6 voluntaris que formen part de la comunitat, però han estat formats específicament per desenvolupar aquesta tasca dins el cercle intern. Els voluntaris al membre central es troben de manera periòdica, per una banda, per donar suport emocional al membre central, per ajudar-lo en totes les qüestions o dificultats quotidianes que es pot trobar un cop estigui a la comunitat, i també per exercir com models de conducta prosocial. Alhora, a més de donar-li aquest suport tant emocional com pràctic, intenten mantenir responsable el membre central a través del qüestionament de les actituds, les creences, les conductes de caire antisocial.
Però el cercle intern no està sol. Rep el suport d'un grup de professionals que constitueixen el cercle extern, aquests triangles, el cercle extern que d'alguna manera rep la informació del cercle intern i posa en marxa totes les mesures disponibles per evitar una nova reincidència en el membre central. La informació entre el cercle intern i el cercle extern flueix a través de la figura del coordinador, que ara no només fa d'aquest pont, sinó que s'encarrega també de donar suport al cercle intern i de supervisar tot el funcionament de la vida del cercle. Com a promig, la durada del cercle és de 18 mesos, durant els quals passa per diferents fases. En primer lloc són trobades setmanals i quinzenals, passant després a trobades mensuals fins a la fase final, que és de mentoratge, on es fa només un acompanyament entre un voluntari i el membre central. Tots els que treballem en el programa, en el projecte, compartim dos principis bàsics i el model és el que ens demana que ens ajustem. El primer és no hi ha secrets. Això vol dir que el membre central ha d'estar disposat no només a explicar el delicte als voluntaris, sinó a compartir amb ells tots els factors de risc específics que tenen a veure amb el seu delicte. En segon lloc, el segon principi és no més víctimes. Això vol dir que tot l'esforç, tots els recursos, tot el temps que li dediquem a cercles, inclòs el membre central, és per evitar una nova reincidència. En quant al projecte pilot, a Catalunya, dir-vos que, donats els bons resultats obtinguts en d'altres països a nivell europeu, el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, comptant amb la col·laboració d'entitats socials del tercer sector, aposta per aquest model de reintegració de delinqüents sexuals i, previ al 2012, García i Soler fan una investigació o avaluació per veure si és viable implementar cercles a Catalunya, garantint sempre la implementació del que són els estàndards de qualitat europeus. Val? Llavors, fruit d'aquesta investigació i després d'haver fet les adaptacions corresponents, s'inicien tres cercles pilot a la ciutat de Barcelona sota el nom del projecte CerclesCat, i comencen en el 2013 i finalitzen en el 2016. Actualment, val a dir que ja s'han posat en marxa un total de 21 cercles i la idea és portar a terme un màxim de 12 a la província de Barcelona. En relació al que és el projecte aquí a Catalunya, el projecte d'avaluació a Catalunya, dic que l'any 2016 l'actual Secretaria de Mesures Penals de Reinserció i Atenció a les Víctimes va fer l'encàrrec al CECFE del disseny i l'avaluació de tota la implementació del programa CerclesCat dins el nostre territori. I l'objectiu principal d'aquest encàrrec, d'aquesta recerca, era avaluar el resultat d'aquesta implementació a Catalunya i també determinar si aquesta implementació segueix tots els diferents estàndards de qualitat que exigeix el model Cercles o Cosa a Europa. En concret, durant aquest període, és a dir, des que comença la recerca 2016 fins 2020, el que volem establir és o determinar com ha funcionat el procés de captació, selecció i el treball d'aquelles persones que han estat candidates a participar o han participat com a membres centrals als cercles, i també comprovar quins són els resultats en termes de reincidència i de reinserció social dels membres centrals en comparació amb altres grups de delinqüents sexuals. Doncs bé, sembla que els objectius són molt simples, molt viables, però en realitat és una recerca molt, molt complexa i donada aquesta complexitat i la multiplicitat de variables que s'han de recollir de diferents fonts, es va considerar molt adient comptar amb un grup multidisciplinari que pogués ajudar a dotar d'una visió molt global a tot el projecte i enriquir-lo alhora. Doncs bé, en primer lloc comptem amb el grup d'estudis avançats en violència de la Universitat de Barcelona, que és la que assumeix la coordinació científica. L'equip del CECFE assumeix en aquest cas el lideratge de la coordinació tècnica,
un grup de tècnics i de professionals de la secretaria, en aquest cas, és la que estableix les directrius i els procediments d'implementació de cercles, la captació i selecció dels membres centrals, la implementació del programa dins els centres penitenciaris i l'avaluació i el seguiment dels casos. I en quart lloc, però no en importància, comptem amb la Patrícia Bosch, que és de la Fundació Salut i Comunitat, que s'encarrega de l'avaluació dels indicadors de qualitat per vetllar de la integritat del programa. Abans hem comentat que ens havíem d'ajustar a una presentació i que no havíem de fer agraïments o esmentar altres persones. Jo m'ho saltaré també, Marc, perquè sí que vull dir que al llarg de la segona fase, d'aquesta segona fase, hem tingut importants baixes a l'equip que no voldria que es quedessin en no res, que són la Marta Ferrer i la Marga Ferrer del CECFE, que són també que estan per aquí, em sembla, i el Joan Pere Caralt i la Isabel Verdeal també de l'antiga Direcció General, que us trobem molt a faltar, que us ho diem. Però bueno, no obstant això, sí que és veritat que a canvi s'han incorporat una sèrie de figures que considerem que també són molt importants per nosaltres, per exemple el Marc, que és avui, ens acompanya avui a la taula, l'Andrea Arnalda, que també és del CECFE i s'ha incorporat al final de la segona fase i continuarà a la tercera fase, i l'Esteban, és oi? Esteban i la Rosa Maria Martínez de la secretaria. Bé, com us he dit, era un quartet que feia improvisacions, o sigui que les admetem de gust. Bé, què és el que es fa a la recerca? És el títol d'aquesta part, però probablement la primera part, hi hauria com dues parts, no? Primer explicar quins són els diferents grups que s'han format i després una mica com s'ha treballat amb cadascun d'aquests grups, no? D'entrada tenim el grup de cercles, que és tots aquells membres centrals que han disposat d'un cercle i que han estat treballant amb un cercle. En principi ens vam plantejar posar com a límit el nombre de casos que tinguéssim el 31 de desembre del 2018, però després ens hem plantejat allargar-ho fins a juny de 2019, doncs, per tal de donar la màxima cabuda de persones en aquest grup. I tindríem el grup de col·laboradors, que en principi són persones que estarien en condicions d'entrar o de formar part d'un grup de cercles, però a hores d'ara encara no han iniciat la intervenció, o tot i que pugui estar prevista. Amb un llenguatge que els experts ens diuen que està desfasat i que ja la universitat no, o en el món acadèmic no es fa servir, podríem parlar de grup experimental i grup control, no? Però preferim parlar del grup Diana, grup col·laborador, però en definitiva el que es tracta és de persones que tenen aquestes característiques i que en un moment determinat d'aquest grup col·laborador poden passar al grup de cercles. Però hem anat una miqueta més enllà, o el projecte ha anat una miqueta més enllà, i per un cantó ha valorat també el que s'ha anomenat, i els noms aquí fan bastant la cosa, s'ha anat al grup Pedrera, al grup Cantera, al grup Rebuig i al grup Refractari. Per intentar explicar una mica què és cadascun d'ells, doncs el grup Pedrera o el grup Cantera són aquells casos que sí, reuneixen els requeriments per ser incorporats en el tractament, però que per raons d'evolució penitenciària o de moment de la intervenció, per plantejaments que puguin estar fent els propis equips de tractament dels centres penitenciaris, encara no han estat proposats per formar part del grup de cercles. Mentre que el grup de rebuig són persones, doncs, que per raons probablement alienes a la seva pròpia voluntat, doncs no han pogut estar inclosos. Pensem que o que no han acceptat el tractament, tot i que se'ls ha fet l'oferta, perquè en un moment determinat hi han hagut variables
que doncs consideraven que primaven sobre l'acceptació d'aquesta proposta d'intervenció, però que en qualsevol cas no s'han mostrat, com si s'ho han mostrat al cinquè grup, refractaris a la intervenció. És a dir, aquells que reunint clarament requeriments per ser inclosos dintre de la proposta d'intervenció, doncs han rebutjat i no han respost d'una manera adequada al diferent tipus de propostes que s'han fet. Aleshores, la primera idea és poder tenir ben identificats a quin grup pertany cada un dels subjectes amb els que s'ha treballat amb la mostra, per després intentar establir comparacions de perfils entre aquestes mostres per veure fins a quin punt presenten aspectes diferencials i aspectes comuns, i després fer comparatives a nivell de reincidència i, molt important, a nivell de reinserció, doncs perquè si Cercles té un plantejament positiu, ens sembla doncs que és important no només valorar el desistiment d'aquestes persones, sinó el desistiment d'aquestes persones en què es fonamenta des de propis paràmetres de reinserció. I tot plegat amb un eix transversal que veieu a la part inferior de la diapositiva, que és cuidant molt els processos segons els estàndards de qualitat. Un dels dos principis que no només en aquest programa, sinó en tots els programes la Secretaria Sectorial ha identificat com objectius de treball és garantir la cultura de l'avaluació, o sigui, garantir la cultura de que avaluem el que fem, però no només avaluem els resultats que obtenim, sinó que també avaluem els processos, i que estem convençuts de que els processos els apliquem tal qual els hem definit prèviament. Bé, doncs, aquests són els grups i aquests són els objectius que ens hem plantejat. Indicar només, com a últim detall, com veieu en la diapositiva, que en el cas del grup de Cercles s'ha pogut passar tota una bateria de proves pre i post per mesurar possibles canvis provocats per l'aplicació del programa. El que jo faré a continuació és només especificar com s'ha estructurat o s'ha calendaritzat cada fase del projecte de recerca. Dir que, en principi, aquest projecte es va dividir inicialment en tres fases clau o moments clau, però hem considerat al final afegir una fase més o un estudi més complementari que ara s'explicarà. Com hem dit abans, el 2016 és quan es va fer l'encàrrec al CECFE, i durant 2017 el que ens vam centrar és a configurar tot l'equip de recerca multidisciplinar. No només això, sinó ens vam focalitzar en definir i construir totes les variables que s'havien de recollir, tant de reincidència com de reinserció, i altres variables relacionades amb la mostra d'estudi, i determinar quin model d'anàlisi volíem utilitzar per poder comparar aquests grups. A més, vam recollir tot un seguit de dades retrospectives de cada grup d'estudi per determinar els perfils a nivell sociodemogràfic, penal, penitenciari, de tractament i de risc, i es van presentar aquests perfils i les comparacions entre els grups. Doncs bé, l'any passat, durant el 2018, que és motiu que motiva la presentació d'avui, aquest segon informe, el que hem fet és actualitzar totes les dades relacionades amb les variables penals, penitenciàries, etc., sobre els nous casos que s'han anat incorporant des de la finalització de la primera fase fins al tancament de la segona. I a més d'això, de les dades retrospectives, hem recollit de manera prospectiva tot allò que té a veure amb la taxa de reincidència penitenciària i tots els indicadors de qualitats relacionats amb els processos de Cercles i els membres centrals. Doncs bé, com ja he dit, abans inicialment s'havia planificat només tres fases, però vam considerar que era important donar veu tant als voluntaris com a tots els professionals que estan implicats en el programa. Doncs així es va decidir fer un informe complementari per l'any 2019, que analitzarà totes aquestes dades en relació a aquestes dues figures, i és el que es presentarà el pròxim any. L'última fase de l'estudi, que és la quarta fase, té a veure amb la finalització el 2020 de tota la recollida prospectiva de dades en relació a la reinserció i la reincidència dels membres centrals en comparació amb altres grups.
Dir que, com ha dit el Marc, hem ampliat el període de recollida de la mostra fins a juny de 2019, però això no vol dir que tots els casos que es vagin incorporant durant l'any 2019, a juliol de 2019 fins al 2020, quedin d'alguna manera ignorats, sinó que s'aniran també enregistrant de cara a tenir o de cara a enriquir aquesta base de dades per si en un futur es vol fer donar continuïtat a l'avaluació de CERCLESCAT. Bé, doncs, en relació als estàndards de qualitat del projecte, CERCLESCAT ha apostat per implementar un sistema de gestió de la qualitat basat en la normativa ISO 9001-2015 que fomenta la gestió de processos, la interacció entre ells i el seguiment d'indicadors que facilitin el control del servei. Val? Les normes ISO permeten a les organitzacions disposar d'un sistema estructurat, documental i de seguiment que facilita el coneixement per part de totes les parts implicades sobre totes les activitats d'un servei o projecte. I bé, partint d'una política i d'uns objectius estratègics, es defineix un mapa de processos, que és el que veieu en pantalla, que inclou totes les actuacions que es duran a terme des del projecte i que es concreten en un sistema documental basat en protocols i formularis. En relació al sistema de gestió de la qualitat, sí que és important dir-vos que es porta a terme un procés d'auditoria interna, que és el sistema per comprovar que els requisits de qualitat s'estan implementant de manera efectiva i eficient, i el procés, òbviament, el porten a terme professionals aliens a l'organització, professionals independents, que el que emeten és una sèrie d'accions relatives a la detecció de no conformitats i també oportunitats de millora, i tot això es redacta en un informe d'auditoria. Llavors, seguint amb els estàndards de qualitat, explicar-vos que des de CERCLESCAT sí que s'han incorporat noves accions i processos específics adaptats al nostre context i que van més enllà del que ens plantejava Europa. Llavors, es van incorporar des dels seus inicis per garantir que els processos i els recursos invertits respecten els criteris de qualitat establerts. Veieu, no entraré al detall, però sí veieu que hi ha 5 eixos que divideixen els objectius de qualitat que ens marquem anualment. En pantalla veieu que hi ha un resum dels del 2017 i dels del 2018. Val? I no els explicaré tots ni molt menys, tranquils, però sí que vull destacar dos, vale? Que donen bona compte de com hem anat evolucionant en la gestió de la qualitat en relació al projecte. Centrant-nos en el 2017, en relació a l'eix de voluntariat, un dels aspectes clau va ser consolidar certs criteris que guardaven relació amb el fet que els voluntaris i voluntàries havien de presentar els antecedents penals, s'havien d'establir també els canals necessaris per garantir que aquestes persones formaven part d'una entitat social, etc. Val? Doncs, l'any 2018, en el mateix eix, el que ens vam plantejar va ser intentar arribar a una mostra més heterogènia de voluntaris i voluntàries que sigui molt més representativa de la societat àmplia. Això en l'eix de voluntariat. Val? En l'eix, per exemple, de membre central, en el 2017 va ser prioritari redefinir certs criteris d'acceptació del cas, grau de psicopatia, les proves d'administració en el procés de valoració... Val? Si ens centrem en l'any 2018, ja vam fer un pas més enllà i el que ens vam plantejar va ser intervenir en el programa d'abordatge específic de la violència sexual que es porta a terme en els diferents centres penitenciaris en el mòdul de la prevenció de la reincidència, val? Perquè siguin les pròpies persones penades les que coneguin el projecte de primera mà i puguin demanar participar-hi. Quin és el canvi clau entre el 2017 i 2018 en matèria de gestió de la qualitat? Que hem fet un salt qualitatiu, valga la redundància, que és que si en un primer moment els objectius s'emmarcaven a la línia de consolidar certs criteris clau, en un segon moment ens hem pogut plantejar aspectes de caire més estratègic. Val? I en relació al que serien els indicadors de qualitat, tampoc entraré al detall, però sí m'agradaria, a moda d'exemple, destacar-ne
un dels indicadors que nosaltres monitoritzem des del projecte i que està relacionat amb les persones voluntàries, que és que nosaltres fem un seguiment del percentatge de candidats i candidates a voluntaris i voluntàries que compleixen els requisits. Per nosaltres aquest indicador és important perquè ens dona compte de si les accions que hem fet de selecció són eficients o no ho són. Val? I en relació, per exemple, a l'operativa de cercles, el que monitoritzem és el nombre de membres centrals que creen o amplien xarxa social. Després comentarem amb més detall alguns d'aquests resultats. Molt bé. Des de l'any passat que es va presentar l'anterior informe, a nivell mundial s'han fet diferents publicacions. De fet, com podeu veure, hi ha tot un llibre monogràfic que aborda i recull tota l'evolució històrica de cercles i diferents recerques i propostes. I com veieu aquí també hi ha 5 articles més que donen compte de diferents experiències a nivell mundial. Un dels estudis més rellevants, de fet, ha estat el realitzat per DUI, que és aquest que veiem aquí, aquest d'aquí, a Minnesota, on avalua l'eficàcia del programa comparat la taxa de reincidència entre 50 membres centrals i 50 subjectes control que serien delinqüents sexuals però que no han passat per cercles. De fet, els resultats obtinguts indiquen una disminució estadísticament significativa del 88% en reincidència de tipus sexual. Si fem nosaltres una revisió dels diferents estudis realitzats en què es comparen amb grups controls, perquè hi ha molts estudis que fan el seguiment però no fan aquesta comparació entre el que dèiem Marc, grup experimental i grup control, trobem que existeixen diferències significatives en les taxes de reincidència, sobretot en les de tipus violent. Això que veieu de taxa de reincidència violenta. En canvi, per la violència general i la violència sexual, trobem que en alguns estudis sí que hi ha diferències significatives, però en altres no. Per exemple, en el de reincidència sexual veiem que les diferències són significatives en 3 dels 6 estudis. Això bàsicament té a veure amb que aquest tipus d'estudis també tenen algunes dificultats metodològiques que nosaltres també les hem pogut viure i que ja es parlava en l'informe anterior, que tenen a veure amb la grandària de la mostra, amb l'heterogeneïtat dels grups de comparació, les diferències en els períodes de seguiment també i sobretot en una dada molt important a nivell estadístic que és la baixa taxa d'ocurrència del criteri que nosaltres estem buscant, que és la reincidència sexual. Però bé, si tenim en consideració el que també ens importa, que són els aspectes positius d'aquest programa, altres indicadors que estarien més centrats en la reinserció i en altres variables psicosocials, el que indiquen és que participar en un cercle de suport i responsabilitat millora tant el benestar físic com psicològic de les persones, així com les seves relacions socials i afectives, i també, molt important, l'accés a recursos comunitaris. També esmentar una qüestió que no és menor i és el fet que en termes econòmics, per exemple, al Regne Unit, ells han valorat que el funcionament de cercles els hi suposa un estalvi anual de 23.949 lliures. Als Estats Units, per exemple, el que han vist és que la rendibilitat econòmica que els suposa un cercle pot triplicar la inversió inicial. Així que es veu que és un programa que també té una rendibilitat econòmica. Cada fase de la recerca o cada informe té una sèrie d'objectius específics. L'objectiu general és l'avaluació de la implementació del programa CerclesCat a Catalunya, però en aquesta fase específica trobem, hem anat repetint al llarg de la presentació, per això passaré molt ràpid. Els objectius específics són, en primer lloc, descriure i comparar, descriure tot el perfil de tota la mostra i posteriorment descriure i comparar les característiques principals en termes de variables personals, variables socials, penals, penitenciàries, de tractament i de risc dels 5 grups d'estudi,
presentar, com hem dit abans, de forma només descriptiva la taxa de reincidència penitenciària per tota la mostra i per cadascun dels grups, sense entrar en cap tipus de comparació pel tema de metodològic, que tenim una mostra molt petita. Revisar els processos establerts en els estàndards de qualitat, com es ha presentat la Patrícia, i suggerir propostes i aspectes a millorar, donat que és una recerca basada en la investigació-acció, aspectes a millorar en el funcionament de l'avaluació de cercles i presentar totes aquelles accions que hem dut a terme arrel de les conclusions i propostes de l'any passat. Per poder assolir aquests objectius, hem pogut comptar amb una mostra total de 110 homes majors d'edat amb una mitjana d'edat de 45 anys. Totes aquestes persones han estat condemnades per la Comissió de Delictes Sexuals a una pena privativa de llibertat en alguna presó de Catalunya. I l'inici de la recollida de dades va començar el 2016. En funció dels grups d'estudi que abans s'ha establert i que ha explicat en Marc, hem dividit el grup en diferents categories en funció d'aquests criteris, i el que poden veure aquí és que el grup Cercles, el col·laborador i el Cantera, en termes de grandària de la mostra, esdevenen grups homogenis i representen cadascun d'ells aproximadament el 20% de la mostra. On hem tingut més problemes per trobar subjectes d'estudi és el grup Rebuig, que representa només el 10%, i on sí que no podem garantir una mostra, en aquest cas suficient, per poder fer les comparacions, és el grup refractari, que en aquest cas és quasi el 32% del total de la mostra. En relació a les dades recollides dels estàndards de qualitat que s'han obtingut per aquesta recerca, provenen tant de fonts d'informació directa com d'informació indirecta que ens han facilitat altres professionals. Sobretot provenen de dades quantitatives, de la documentació provinent del manual de qualitat i d'altres qüestionaris que s'han administrat a tots els implicats en el programa. Les dades sociodemogràfiques, els penals, penitenciàries, etc., dels interns o dels penats, s'han obtingut, per una banda, dels arxius dels expedients disciplinaris i, per altra banda, de la informació continguda al sistema informàtic penitenciari català. La recollida de totes aquestes variables en aquest estudi s'ha tancat a data de 17 de gener de 2019. En relació al primer dels objectius específics que s'ha fet referència, que és la descripció i la comparació de les característiques principals dels 5 grups que formen la part de l'avaluació, la temptació, per la complexitat del tema i pel temps que portem invertit, seria remetre-vos directament a l'informe, perquè realment és on trobareu tota la informació detallada. En qualsevol cas, pinzellades que són significatives a tenir en compte. Teniu descrites les 16 variables que s'han mesurat, les dues estàtiques en relació a la reincidència, en relació a l'edat del primer delicte, la nacionalitat, perdona, l'edat del delicte, les sociodemogràfiques, les relatives al delicte mateix, les relatives a la resposta davant del programa i les relatives a dues variables de l'eina risc-canvi de mesura de risc, necessitats i responsabilitat, especialment la violència intradirigida i la violència dirigida cap als altres. Sobre aquestes variables és sobre les que s'han comparat els diferents grups, doncs, per veure això, doncs, quin nivell d'homogeneïtat presentaven. La primera comparació és que en relació al grup de cercles i al grup col·laborador, de tot el detall d'estudi de totes i cadascuna de les variables, la conclusió general és que són similars en quant a les variables sociodemogràfiques, penals de tractament i les variables associades al risc. I és que quan estem comparant... Per tant, això ens dona una bona notícia. Els resultats obtinguts prepost del grup de cercles en relació a aquest altre grup col·laborador, realment podem estar valorant l'eficàcia del programa, perquè no hi ha cap variable de control o variable que ens intoxiqui la lectura d'aquests resultats.
la qual cosa sempre és una bona notícia. Quan la comparació la fem en relació al grup Pedrera, el grup Cantera, es constata una major proporció d'estrangers i una mitjana més elevada de fills en comparació amb els altres tres grups, variables sociodemogràfica, i que en el cas de les variables penals no es troba cap diferència entre els grups, comparats. Sembla ser, però, que la trajectòria penitenciària del grup Cantera és més conflictiva i inadaptada. I això, com veurem després en l'apartat de recomanacions i en l'apartat de conclusions, pot tenir la seva importància, perquè recordeu que entre el grup Cantera teníem aquells casos susceptibles de que se'ls fes proposta, però que els equips de tractament encara no havien fet aquesta proposta. Potser aquí hi ha una variable de confusió o hi ha una variable d'estudi que després amb les recomanacions recollim i que és important tenir en compte. La comparació en relació a la resta amb aquest grup respecte al refractari ens indiquen que els subjectes del grup refractari en quant a variables penals són més joves quan van cometre el delicte base i a la sentència consta un nombre més elevat de delictes sexuals. A nivell penitenciari es constata que també eren més joves quan va ingressar per primera vegada en el centre penitenciari. I a nivell sociodemogràfic només es mostra una major proporció d'interns estrangers. Per tant, el que es podria constatar és que són persones amb un nombre molt elevat de necessitats criminògenes, problemes d'ajust penitenciari, poca motivació pel canvi terapèutic i una probabilitat alta de reincidència. És a dir, aquí estan coincidint, hi ha elements molt importants a l'hora de tenir en compte que són propis de l'etiologia delictiva però que van més enllà de l'etiologia delictiva i que per tant cal estar amatents a l'hora d'identificar i que també tindran un reflex en les propostes que fa l'estudi a posteriori en relació a aquest grup. Molt bé, doncs ara la dada. Quan a la reincidència penitenciària, considerant aquesta com a un nou ingrés en un centre penitenciari de persones que prèviament ja han estat sotmeses a una pena de presó, tenim que de la mostra total de 110 subjectes han reincidit un 13%. Pel que fa al tipus de nou delicte comès, com podeu veure, majoritàriament va ser un delicte contra la propietat, essent la reincidència per delictes sexuals el 28,6% i per altres tipus de delictes que no eren de tipus violent un 14,3%. Si ens fixem en la reincidència penitenciària per cada grup d'estudi, veiem que les taxes més elevades són les del grup Cantera i el grup refractari, amb un 23,8% i un 14,3% respectivament. I això contrasta bastant amb el 5,3% del grup Cercles que correspon a la reincidència d'un subjecte. Recordeu també que com que la mostra és petita, doncs els percentatges representen un número petit de subjectes. Quan al tipus de reincidència trobem que el grup col·laborador, Cantera i refractari inclouen algun delicte de naturalesa sexual, mentre que el grup Cercles i el grup Rebuig es van centrar en delictes contra la propietat. Bé, en quant als resultats obtinguts a nivell d'objectius i indicadors de qualitat, cenyint-me al temps i donat que ja portem una estona presentant-vos dades, xifres, jo intentaré ser escueta i anar al gra. Val? Sí, m'agradaria destacar quins han estat els resultats de les dues auditories que hem portat a terme, una l'any 2017 i l'altra l'any 2018. Dir-vos que sobretot en relació al 2017 es va identificar la necessitat d'implementar accions correctives centrades en la protecció de dades i els sistemes de seguretat i accés a la informació, a la creació de nous protocols i fitxes, a l'actualització de manuals i la millora
o inclusió d'informació en els documents i procediments ja existents. Val? Com a punts forts, l'auditora va trobar que el nivell era un nivell alt, el nivell d'implicació en l'equip, en el que és la gestió de la qualitat, i el bon grau de definició i seguiment dels objectius de qualitat i dels indicadors. Val? Això és resultat auditoria 2017. En quant als objectius, els teniu a l'informe. Val? Només dir-vos que dels 5 que es van assolir el 100% en 3 dels 5 eixos plantejats. Val? En aquells en què no es va assolir, el que es va fer van ser accions correctives que es van incloure en el pla de treball del 2018 per tal de donar-li continuïtat, vale? A la tasca de qualitat. Llavors, si passem a la següent diapo, ens trobem que a nivell d'auditoria interna, quins són els resultats, que és el que ens diu l'auditora, i el que ens comenta és que ens hem de focalitzar especialment en la protecció de dades, en el fet d'unificar criteris en els fitxers i documents del projecte, en què és molt important que els membres centrals acceptin, signin el Reglament General de Protecció de Dades, en l'actualització de perfils de coordinadors i coordinadores i en la custòdia dels arxius. Val? Com a punts forts es repetia en relació a l'any anterior. Okay? En quant al tema d'objectius, el mateix, els teniu en l'informe, però sí en resultats, en relació als objectius, però sí dir-vos, val, que es van assolir favorablement a la majoria dels eixos, però sí que hi havia una acció concreta que caldrà seguir impulsant durant el 2019, que és tot el tema de la difusió del projecte a nivell de mitjans de comunicació. És un objectiu que no es va aconseguir en el 100% en l'any 2018 i l'hem inclòs en el pla de treball de 2019, i també hem de seguir incidint en aquelles accions que comportin arribar a un major nombre de persones voluntàries, val, que siguin una mostra més representativa de la societat àmplia. Perdó. Recordem que una part de l'informe anterior, com ha dit el Marc, feia referència a les accions que s'havien de dur a terme per millorar el projecte i fer viable l'avaluació. Com s'ha indicat, també és un projecte d'aquests d'investigació-acció o investigació aplicada, i precisament això és el que ens permet anar introduint millores a mesura que anem avaluant i que anem evolucionant en el programa. En aquest sentit, la primera recomanació tenia a veure amb la grandària de la mostra, i com es pot veure amb les accions que ja vam iniciar i que vam fer anteriorment, doncs hem aconseguit un increment bastant important en tots els diferents grups, però malgrat això hem incorporat noves actuacions que tenen a veure amb introduir una sessió d'intervenció que realitzen dues persones del comitè executiu i que van al centre penitenciari a dintre del mòdul de prevenció de recaigudes o dintre del subprograma de prevenció de recaigudes a treballar amb els interns quin seria el treball que farien en quant al seu pla, a l'elaboració del pla de prevenció de recaigudes, de la manera que ho treballarien en un cercle. I d'aquesta manera ells poden comprovar el benefici que els hi pot comportar formar part d'aquest programa o no. I així doncs, els motivem perquè vulguin participar. I l'altre que hem fet també són sessions clíniques i de supervisió de casos en què, bueno, tant equips del servei de classificació, del servei de medi obert, nosaltres des del servei de rehabilitació i sobretot des dels centres penitenciaris ens coordinem per veure com podem facilitar la derivació d'aquest intern al programa Cercles. Ah, perdoneu. Una de les altres propostes tenia a veure amb el fet d'obrir cercles a altres territoris fora de Catalunya i així doncs, ampliar i donar més la possibilitat d'aquest treball arreu de Catalunya. Llavors el que s'ha previst és que tant a Tarragona com Girona i Lleida s'iniciïn com a mínim aquest any dos cercles per territori.
Això pot semblar fàcil, però penseu que tot el dispositiu que implica cercles té a veure amb realment disposar d'una xarxa de voluntaris i d'unes entitats que puguin acollir aquests voluntaris. Llavors, no és senzill elaborar tot aquest suport per la implementació de cercles, o sigui que per això hem posat dos cercles per territori com un objectiu que pensem que és assolible. I per altra banda, bueno, aquesta notícia que ja va sortir és que tenim recolzament i tenim suport econòmic que preveu que com a mínim aquest programa estarà disponible durant 3 anys més, no? Perfecte. En relació al tema de registrar de forma sistemàtica els indicadors de qualitat per determinar si estem seguint els requisits que ens marcava Europa, doncs val a dir que s'estan enregistrant, que estem implementant tot el que són els protocols, que estem avaluant a partir d'objectius i d'indicadors i que tot això s'ha publicat en l'informe que ja teniu penjat. Una de les propostes en aquest sentit del primer informe era que d'alguna manera havíem de continuar recollint tots els estudis, totes les innovacions i anar actualitzant totes les dades en relació als resultats de cercles i no només els resultats sinó totes les innovacions que tenen a veure amb la gestió del risc dels delinqüents sexuals. Pensem que amb una part de la recerca, que és la que ha presentat la Mària amb els 5 estudis i l'actualització de les dades de reincidència i l'estudi del DUI, està coberta aquesta proposta. En relació a la segona proposta, que és participar de forma estable amb equips europeus per complementar els avenços i implementar les millores, dir-vos només breument que a finals de l'any 2018 a Letònia i es va presentar el que es coneix com Cercles Europe, que és l'associació europea per proveïdors de cercles de suport i responsabilitat per recolzar tots els projectes als països europeus, en el continent europeu, i proporcionar un espai que permeti l'intercanvi d'experiències i de bones pràctiques. Doncs bé, el fet que Catalunya, juntament amb el Regne Unit, Bèlgica i Països Baixos, participi com a membre de Cercles Europe, creiem que afavoreix i garanteix justament aquesta col·laboració permanent amb altres equips de recerca internacional. Aquest és el, no sé si l'heu vist, l'últim butlletí de Cercles Euro que parla de les accions que s'han dut a terme a Catalunya. Un altre dels compromisos o propostes de l'informe anterior era tot el que tenia a veure amb la difusió o comunicació entre grups Diana que en un moment determinat podien ser favorables o podien ser grups d'influència que podien ser significatius per l'èxit o fracàs de la iniciativa. I en aquest sentit, doncs, les tasques que estaven previstes fer era elaborar un llistat d'operadors, aquí incloíem jutges i fiscals de vigilància penitenciària, advocats, cossos i forces de seguretat, àrea d'informació en matèria de seguretat, entitats del tercer sector, associacions de víctimes, serveis socials. Aquest llistat ha estat convenientment elaborat. I després de creació de material documental que pogués facilitar la comunicació i sobretot adaptar-la a cada un d'aquests interlocutors. En primer lloc s'ha dissenyat una infografia, que aquí en veieu un tas, però que les trobareu molt més ampliades en l'informe, que intenta explicar d'una manera ràpida, gràfica i visual doncs, què és CercLesCat, quins són els criteris d'inclusió, les estratègies d'intervenció, les dades d'eficàcia, etc. En segon lloc, i amb una mica més de detall, s'ha confeccionat una fitxa tècnica que recull tots els punts rellevants que s'han de cobrir amb la difusió del programa Cercles i finalment s'ha redactat un model de discurs i de resum del contingut per tal de facilitar als relators no experts en el projecte Cercles una exposició detallada de què consisteix el projecte. Malauradament l'any 2018, per raons bastant òbvies, no ha estat favorable a que aquesta acció de difusió i comunicació es pogués portar a terme de manera fluida i, per tant, és un aspecte que un cop recollits els materials s'ha de reemprendre i en aquest 2019 doncs, ha de guanyar més impuls i, sobretot,
especialment amb els interlocutors de l'àmbit judicial, el que s'ha treballat també és amb l'elaboració d'una sèrie d'indicadors per poder fer una valoració el més o menys aproximada possible de l'efecte prepost d'aquesta presentació. És a dir, si doncs, que la presentació i tots aquests materials serveixen doncs, perquè persones que potencialment puguin tenir capacitat per, potencialment no, que tenen capacitat per decidir i que potencialment poden tenir una visió neutra o fins i tot no del tot favorable a la proposta, doncs canviïn aquesta posició i amb això s'ajudi a incrementar el nombre de grups que es puguin portar a terme. Amb tot això passaríem una mica i amb la intenció de no avorrir-vos ni cansar-vos gaire més a l'apartat de conclusions que com sabeu tenen la voluntat també de convertir-se una mica en recomanacions perquè estem tota l'estona en aquest context d'investigació aplicada. En relació, n'hi ha tres primeres que ja es poden mig intuir per el que s'ha explicat en relació a les dades comparatives dels diferents grups i el que aquestes dades ens donaven. No? D'entrada, que els grups cercles col·laborador i rebuig són grups comparables amb perfils similars. I aquesta és una bona dada, en el sentit doncs, de que, excepte el que s'ha explicat anteriorment amb el grup rebuig, són grups que en principi presenten criteris bastant similars a l'hora de fer la proposta. I per tant, sabent a més que els resultats de la intervenció en principi són prometedors, doncs, en principi tenim un univers bastant més ampli del que estem actuant o potencialment més ampli sobre el que aplica el programa. La segona conclusió és que ja hem vist que en el grup de rebuig hi ha elements de motivació al canvi que són aliens a la teologia delictiva que necessiten ser treballats de manera intensa. Sabem, a més a més, que aquests elements col·laterals d'alguna manera catalitzen l'efecte de perill de reincidència per part d'aquestes persones. Per tant, és necessari repensar quins són els elements de motivació que cal introduir per d'alguna manera disminuir el nombre d'aquest grup i poder-lo atacar d'una manera molt més intensiva del que estem fent fins ara. No? I també hem vist que del grup de la Pedreguera els potencials candidats potser per aquesta variable de diferencial de, entre cometes, pitjor adaptació penitenciària haurien de poder dissenyar elements de detecció primerenca i de intervenció sobre aquests elements disruptius penitenciaris per tal de poder-los fer una oferta del programa sempre que sigui possible. No? I, per tant, són bones notícies perquè d'alguna manera aquestes tres conclusions impliquen a tot el sistema, impliquen a l'equip especialitzat que està treballant cercles, però impliquen a tot l'equip multidisciplinari perquè hi ha accions col·laterals que són necessàries fer amb determinats grups de perfils per tal d'ampliar la mostra sobre la que apliquem el programa. Bé, la taxa de reincidència, com hem dit, la taxa de reincidència penitenciària registrada és del 13% per tot el conjunt de la mostra. Del grup de reincidents, el 57,1% havia fet una reincidència per delictes contra la propietat, el 28,6% per delictes de tipus sexual i un 14,3% per altre tipus de delictes que no inclourien la violència. Tot i que encara és molt aviat, sí que podem dir que s'ha observat que el grup cantera i el refractari tendeixen a presentar taxes de reincidència penitenciària superiors al grup cercle, al grup col·laborador i al grup rebuig.
També sembla que el grup refractari presenta una major versatilitat delictiva. No obstant, aquestes dades diem que encara no serien generalitzables per al que us he comentat abans de les dificultats metodològiques, sobretot que tenen a veure amb la grandària de la mostra i altres qüestions de tipus metodològic. Bé, en quant a la millora qualitativa del procés de selecció, agraïm moltíssim el suport del CECFE en la implementació de l'avaluació per competències tant de voluntaris com de coordinadors i coordinadores. Això ha suposat una millora importantíssima que ens ha permès evidenciar de forma eficient i objectivable els resultats dels processos de selecció tant de coordinadors com de voluntaris i voluntàries. I en quant a la conclusió 8, dir-vos que això és quelcom que sí que hem engegat des de Catalunya, que no s'estava fent en d'altres països que porten a terme cercles, que és l'avaluació, hem implementat l'avaluació de la satisfacció de membres centrals, de voluntaris i voluntàries, de coordinadors i coordinadores i de professionals de comitè executiu respecte a cercles. Val? Els resultats ens donen, clar, una informació global molt rellevant respecte al desenvolupament del projecte i ens permet posar en marxa les accions necessàries per millorar-lo. Sí que diem que cercles va bé i òbviament va bé i encara que estem en una fase, la segona de la investigació, però era important també demanar als membres centrals quin és el seu grau de satisfacció amb el projecte, si pensen que és una eina més que els ajuda a gestionar el risc de reincidència, i això és el que estem fent a través d'aquests qüestionaris. En quant, aquí no m'extendré massa més perquè tant la 9 com la 10 el que fan és evidenciar que és important efectivament que seguim implementant el sistema de gestió de la qualitat i que proporciona informació valuosa sobre l'eficàcia del procés i que ens permet prendre decisions en moments clau, no hem d'esperar al final, sinó que a mesura que anem veient que hi ha alguna cosa que igual doncs no s'està complint, podem executar les accions pertinents. Val? Sí. I ja per finalitzar, el que sí volíem dir és que en relació a les propostes de la primera fase de l'informe, pensem o creiem que podem afirmar que s'ha donat un alt grau de compliment de totes les accions que s'han desenvolupat aquest any. És a dir, hem aconseguit augmentar el nombre de casos, sobretot en el grup Cercles, per exemple, hem passat quasi al 100% d'augment, passant de 11 casos en 5 anys a 20 casos en un any, en total. Pensem que també hem complit el tema de les accions formatives a nivell local, nacional i internacional. S'han publicat articles. Heu vist abans un extret del butlletí internacional de Cercles Europe a nivell internacional de les accions que s'està fent a Catalunya. I creiem, en últim lloc, que l'entrada a Catalunya a Catalunya Cercles Europe d'alguna manera garanteix la generalització dels resultats i de les bones pràctiques arreu del món. I fins aquí, moltes gràcies.